Segona epístola de l'apòstol Pere. Segona de Pere, capítol 1. Simó Pere, servent i apòstol de Jesucrist, a aquells que han obtingut amb nosaltres una fe igualment honrosa en la justícia del nostre Déu i Salvador Jesucrist. Gràcia i pau us siguin multiplicades en el coneixement profund de Déu i de Jesús, Senyor nostre. Ja que el seu poder diví ens ha donat totes les coses que són per a la vida i per a la pietat, a través del coneixement profund d'aquell que ens crida per la seva glòria i excel·lència, per les quals ens ha donat les promeses més grans i precioses, a fi que per elles sigueu fets participants de la naturalesa divina, havent fugit de la corrupció que hi ha en el món a causa de la concupiscència. També per això mateix, posant-hi tota diligència, afegiu a la vostra fe la virtut, i a la virtut el coneixement, i al coneixement la temprança, i a la temprança la perseverança, i a la perseverança la pietat, i a la pietat l'afecte fraternal, i a l'afecte fraternal l'amor. Perquè si aquestes coses són en vosaltres i s'hi multipliquen, no us deixaran ociosos ni sense fruit vers el coneixement profund del nostre Senyor Jesucrist. Perquè aquell que no té aquestes coses és cec, aclucant els ulls, havent oblidat la purificació dels seus antics pecats. Per tant, germans, afanyeu-vos encara més per fer segura la vostra vocació i elecció, perquè fent això no ensopeguereu mai, perquè així us serà proveïda abundantment l'entrada en el regne etern del nostre Senyor i Salvador Jesucrist. Per això, no seré negligent per recordar-vos sempre aquestes coses, encara que les sapigueu i estigueu afermats en la veritat que teniu. I penso que és just, mentre estic en aquest tabernacle, que us desveli amb el record, sabent que ben aviat he de deixar el meu tabernacle, tal com el nostre Senyor Jesucrist m'ho va fer conèixer. I m'afanyaré també perquè, després de la meva partença, feu sempre memòria d'aquestes coses, perquè no és pas seguint faules enganyoses que us van fer conèixer el poder i la vinguda del nostre Senyor Jesucrist, sinó que van ser testimonis oculars de la seva majestat, perquè ell va rebre de Déu Pare honor i glòria, quan una tal veu li fou adreçada per la glòria majestuosa. Aquest és el meu fill l'estimat, en qui jo estic complagut. I nosaltres vam escoltar aquesta veu que venia del cel quan érem amb ell a la muntanya santa. I tenim encara més ferma la paraula profètica, en què feu bé de fixar-vos atentament com un llum que brilla en el lloc fosc, fins que el dia claregi i l'estel del matí s'aixequi en els vostres cors. Sabent això en primer lloc, cap profecia de l'Escriptura no ve per interpretació pròpia, perquè la profecia mai no ha estat portada per voluntat humana, sinó que els sants homes de Déu van parlar portats per l'Esperit Sant. Segona de Pere, capítol 2. Però també hi hagué falsos profetes entre el poble, com també hi haurà entre vosaltres falsos mestres que introduiran encobertament sectes de perdició fins a negar l'amo que els ha comprat i s'atrauran sobre ells mateixos una prompta perdició. I molts seguiran en els seus camins de perdició i per la culpa d'ells serà difamat el camí de la veritat i amb cobdícia faran negoci de vosaltres amb paraules artificioses. Des d'antic la seva condemnació no està inactiva i no dorm la seva perdició. Perquè si Déu no perdonà els àngels que pecaren, sinó que els lliurà a cadenes de foscor enviant-los al tàrtar reservats per al judici,
i no perdonar el món antic, sinó que preservar 8 persones, incloent Noè, predicador de justícia, quan envià el diluvi sobre el món dels impius, i condemnar a la destrucció, reduint-les a cendra, les ciutats de Sodoma i Gomorra, usant-les d'exemple per als impius que havien de venir, i alliberar el just Lot, oprimit per la conducta disbauxada dels que no tenen principis, perquè aquests justs, vivint enmig d'ells, turmentava la seva ànima justa en veure i escoltar dia rere dia les obres iniques. El Senyor sap alliberar de les proves els pietosos i reserva els injustos sota càstig fins al dia del judici, i especialment els qui van darrere de la carn en concupiscència d'immundícia i menyspreen l'autoritat. Atrevits, obstinats, no tremolen quan blasfemen de les glòries, mentre que els àngels, que són superiors en força i poder, no porten contra elles davant del Senyor cap judici injuriós. Però aquests, com bèsties irracionals, nascudes per naturalesa per a captura i destrucció, blasfemen allò que no coneixen i seran destruïts en la seva corrupció, rebent la recompensa de la injustícia. Consideren un plaer la gresca d'un dia, són taques i tarres, fent gresca amb els seus enganys quan blanquetegen amb vosaltres, tenen els ulls plens d'adulteri i no cessen de pecar, sedueixen les ànimes inestables, tenen el cor exercitat en cobejances, fills de maledicció. Deixaren el camí recte i es desviaren seguint el camí de Balaam del Bosor, que s'estima la recompensa de la injustícia, però tingué reprensió per la seva transgressió. Una bèstia de jou, que no pot parlar amb veu humana, i va impedir la folia del profeta. Aquests són fonts sense aigua, núvols enduts per la tempesta, per als quals està reservada la foscor de les tenebres per sempre, perquè pronuncien discursos inflats de vanitat i sedueixen amb desitjos de la carn, amb disbauxes, aquells que de veritat havien fugit dels qui caminen en l'error. Els prometen llibertat, ells que són esclaus de la corrupció, perquè un és esclau del que l'ha sotmès. Perquè si després d'haver fugit de les corrupcions del món, pel coneixement profund del Senyor i Salvador Jesucrist, s'hi tornen a embolicar i es deixen sotmetre, el seu estat darrer és pitjor que el primer, perquè els hauria estat millor de no haver conegut el camí de la justícia, que no pas, després de conèixer-lo, tornar-se enrere del sant manament que els fou transmès. Però els ha passat allò que diu en veritat el proverbi: el gos ha tornat al seu propi vòmit i la vera rentada al rebolcador de la brutícia. Segona de Pere, capítol 3. Estimats, aquesta és ja la segona carta que us escric. En totes dues desvello el vostre enteniment sincer, fent-vos memòria, a fi que us recordeu de les paraules predites pels sants profetes i del manament del Senyor i Salvador per nosaltres els apòstols. En primer lloc, sapigueu això, que en els darrers dies vindran burletes que caminaran segons les seves pròpies concupiscències i diran: on és la promesa de la seva vinguda? Perquè d'ençà que els pares s'adormiren, tot continua igual que al començament de la creació. Perquè aquests ignoren voluntàriament això, que els cels existien des d'antic, i la terra va ser formada sortint de l'aigua i per mitjà de l'aigua per causa de la paraula de Déu. Per això el món de llavors fou destruït inundat amb aigua. I, per la mateixa paraula, els cels i la terra d'ara són reservats, guardats per al foc fins al dia del judici i de la perdició dels homes impius. Estimats,
una cosa, però no heu d'ignorar, que per al Senyor un dia és com 1000 anys, i 1000 anys com un dia. El Senyor no retarda la promesa, com alguns pensen que es retarda, sinó que és longànime amb nosaltres i perquè no vol que ningú es perdi, sinó que tots arribin al penediment. Però el dia del Senyor vindrà com un lladre de nit. Aquell dia els cels passaran amb estrèpit, els elements s'abrossaran i es dissoldran, i la terra i les obres que hi ha seran cremades. Per tant, ja que totes aquestes coses es dissolen, quina mena de persones heu de ser en conductes santes i pietoses, esperant i apressant la vinguda del dia del Déu, en el qual els cels s'inflamaran i es dissoldran, i els elements s'abrossaran i es fondran. Però nosaltres esperem, segons la seva promesa, uns cels nous i una terra nova en els quals habita la justícia. Per això, estimats, mentre esperem aquestes coses, afanyeu-vos a ser trobats per ell sense taca i irreprensibles, en pau, i considereu la longanimitat del nostre Senyor com a salvació, com també el nostre estimat germà Pau, d'acord amb la saviesa que li ha estat donada, us va escriure, com també en totes les seves cartes en què parla d'aquestes coses. En elles hi ha algunes coses difícils d'entendre que els ignorants i els inestables tergiversen, com també les altres escriptures, per a la seva pròpia perdició. Vosaltres, doncs, estimats, sabent-ho per endavant, guardeu-vos perquè no sigueu desviats per l'error dels que no tenen principis i caigueu de la vostra fermesa, sinó creixeu en la gràcia i el coneixement del nostre Senyor i Salvador Jesucrist. A ell, la glòria, ara i fins al dia de l'eternitat. Amén.